Comencem aquesta meditació mirant que el cos tingui una bona postura. Obrim bé les espatlles i fixant-nos a la nostra respiració. Prestem atenció als nostres peus, als dits. Observem totes i cadascuna de les sensacions i el relaxem. Observem ara els nostres turmells. Els relaxem molt lentament. Els nostres genolls, les cuixes i la cintura. I la relaxem molt lentament. Fixem-nos ara a les nostres mans, en els nostres dits, en els braços i els relaxem. Notem la superfície on estem acomodats, com el cos s'adapta. Relaxem la cintura, relaxem el pit i les lumbars. Observem el nostre coll, la mandíbula, els pòmuls de la cara i el relaxem lentament. Els ulls, notem com ens pesen i els relaxem lentament. Fixem-nos a les cervicals, alliberem tensió i ens fixarem també en el nostre front. Destensionem alhora que ens fixem en la nostra respiració. Inspirem i expulsem tot l'aire mica en mica. Respirem i alliberem l'aire i tota la tensió del cos. Deixar la ment en blanc, deixa passar els pensaments i no intentis controlar-los. Connecta amb la teva respiració i respira plenament.
Deixa anar tots i cadascun dels pensaments i recondueix la teva atenció a les sensacions. I deixa't anar. Dona't tot tu.